Conjunt de corrents ideològics força heterogenis que tenen en comú la voluntat d'assolir un nou ordre social basat en els principis de l'ecologia, concebuda com a ciència totalitzadora. Aquesta és la definició d'ecologisme, segons el Diccionari de la Llengua Catalana. En el programa portada d'aquesta setmana, us proposem veure les coses des d'un punt de vista força especial, molt diferent al dels polítics que governen la nostra comarca. Aquesta setmana tractarem la problemàtica mediambiental de l'Alt Maresme i més concretament de Calella i Pineda, parlant amb una persona que ha treballat molt en aquests temes. Hem anat a Calella a parlar amb un membre de la plataforma cívica d'aquesta població i regidor d'Iniciativa per Catalunya a l'Ajuntament, Joan Jué. En aquest programa parlarem de diversos temes: l'autopista del Maresme, l'aigua a la nostra comarca, les depuradores, l'abocador, la política urbanística i molts temes més. Aquestes són les terres de Calella i Pineda, per on passarà la futura autopista del Maresme. Aquest és un gran projecte que es començarà a construir a partir del mes de febrer, si les coses no canvien. El que sembla, però, és que sí que canviaran les coses. Aquesta autopista serà construïda per la concessionària Acesa, amb un projecte del Ministeri d'Obres Públiques i Transports. Malgrat tots els problemes que va haver de patir aquest famós projecte d'autopista, semblava que ara tot aniria sobre rodes. Però no és així. Diverses entitats ecologistes de la comarca s'han queixat perquè l'estudi d'impacte ambiental que va encarregar Acesa es va fer quan es tractava d'un projecte d'autovia i ara ja es parla d'una autopista. L'interès per part dels ecologistes ha provocat que la recentment creada Conselleria de Medi Ambient de la Generalitat s'hagi mostrat partidària d'exigir a Acesa un nou estudi d'impacte ambiental. Els ecologistes no estan d'acord amb una de les sortides projectades a la muntanya del Far de Calella. En aquest sentit, el regidor d'Iniciativa per Catalunya de l'Ajuntament de Calella, Joan Jué, va presentar una moció en què es demanava la supressió d'aquesta sortida i que es fes un túnel en el tram que afecta aquesta muntanya. La moció va ser desestimada per l'equip de govern de Calella. I és que cada cop sembla més evident la diferència de plantejaments entre els que governen i els que somien amb un major respecte cap al medi ambient. Sobre aquest projecte, sobre la política urbanística a la comarca, sobre les mal anomenades depuradores, sobre l'aigua, sobre el constant deteriorament del nostre medi ambient i sobre els abocadors, parlem amb Joan Jué. Maresme, ens hem acostumat a una situació bastant dolenta, en què ens trobem amb dues barreres importants. Una és la Via del Tant i l'altra la Nacional 2, que a pobles com ara Calella o Pineda trobem que encaixonen la població i fins i tot es converteix aquesta carretera en un carrer que provoca més i més accidents. Per tant, allò que ha reivindicat el Maresme, allò que necessitaria el Maresme, és com a mínim eliminar aquest carrer barrera, que és la Nacional 2, treure'l, situar-lo fora del terme municipal. Això està clar que amb aquest projecte d'autopista no és, perquè serà una autopista de peatge, i aleshores el futur que ens espera són no dues barreres, sinó tres barreres. A més, ens trobem amb una autopista de peatge que mal feta, que estarà mal feta des del punt de vista de l'impacte ambiental. Només hem de comparar, per posar dos exemples, tal com es farà aquesta autopista, tal com s'ha fet la del Garraf, tal com s'han fet els túnels de Barcelona de sortida cap a la banda, doncs, de l'altra banda del Tibidabo. I veure com es fan els estudis d'impacte ambiental, d'una banda, i com es fa l'altra. Només per donar una dada, resulta que el 80% de l'autopista del Garraf va per túnels, respectant, aleshores, tot el que és el paisatge, tot el que són els equilibris ecològics. Pregunto, quants túnels pensen fer a l'autopista del Maresme? Perquè l'autopista del Maresme, fixem-nos com està fet el Maresme. El Maresme, tenim la serralada litoral i aleshores tota una sèrie de contraforts que baixen fins al mar, una espècie de pinta, podríem dir. Doncs, i com la travessa aquesta pinta l'autopista? La travessa pel mig, que fan tots aquests vessants, tots aquests contraforts, es travessa pel mig. I respectant-los, no, tallant-los, fent un tall, fan un regle, i plas, tota una línia que els talla. En aquest desgavell, diria jo, allà on hi ha alguns punts especialment conflictius. N'hi ha aquí a Palafolls, que llavors cap aquí l'autopista entra cap a dintre, però això jo crec que haurien de ser
els grups ecologistes de la banda doncs, més cap aquí a Palafolls que estudiessin. De totes maneres, sé que el grup ecologista del CATAM pensa treballar-ho, tots aquests punts. N'hi ha un altre punt cap allà a Canet i hi ha un punt claríssim, que és el de Calella. Aquesta moció que vaig presentar demanava precisament, intentava incidir en aquest punt negre que serà el que es donarà al voltant del far de Calella. Entre, tots sabem que entre Sant Pol i Calella hi ha un tros de paisatge magnífic, que si consultem la geografia comarcal de Catalunya ens parla d'un tros de Costa Brava al Maresme. Doncs, per allà mig, amb aquesta perspectiva d'agressió, passarà l'autopista. Concretament, a sobre el far, la muntanya de sobre el far, que s'anomena Puig de Popa, no només passa l'autopista, sinó que hi ha tot un nus de sortida que capa a la Nacional 2. Un nus que es farà tallant pràcticament la muntanya amb un esvoranc de més de 40 metres que es veurà des de tot arreu, evidentment, no? I, aleshores, a més, aquesta sortida ocuparà tot passant entre les torretes i el far, tot el torrent de les Basses, que se'n diu, al bell mig, a desembocar a la Nacional 2.